Passem a València. Però què anem a fer avui? Avui anem a treballar la vida i obra d'Enric Való. Heu de buscar informació. Com ja decidirem l'altre dia, heu escollit una rondalla. Per favor, Màxim, que és el delegat. Aneu espatllat a les escales? Sí. Podem anar a l'Ajuntament? Anem. Increïble, és veritat. Ens deixaran entrar a l'arxiu? Tranquil·la, que Matías és Viviana. Que fosc que està la llinterna! Oh my God. Así está la carpeta de Enric Való. La història de Queixalets va passar a Benifaió. Que fort! Què fa, mare meua? Xics, no crec que sigui bona idea. Calleu, escolta alguna cosa. És un bebè. Mare meua! Té les tetes! Queixalets també! Bye bye, see you. Saps que no puedo levantar.